El terrassenc Bernat Sanahuja s'ha proclamat subcampió del món amb la selecció espanyola juvenil de waterpolo. El jugador de l'absolut masculí del Club Natació Terrassa, a més, ha estat escollit millor jugador de la final, disputada a Szombathely, a Hongria, seu del Mundial que finalitzava el cap de setmana. I és que Sanahuja ha destacat a la piscina després d'haver estat l'autor de 6 dels 8 gols que ha anotat contra Grècia el combinat que dirigeix Javi Sánchez Toril. Tot i el gran paper de Sanahuja, la selecció espanyola sub-18 ha acabat perdent per la mínima, 8-9, davant l'equip grec, que s'ha proclamat campió del món. L'equip de Sánchez Toril ha anat sempre darrere el marcador, però els gols de Bernat Sanahuja han mantingut l'equip espanyol sempre a poca distància dels grecs i amb empats constants al marcador. De fet, al final del primer període, un gol del terrassenc situava el 3-3. Ha estat, però, a partir del 4-4 que els grecs han imposat el seu joc, marcant un parcial de 0-3 que situava un 4-7. Tot i reduir distàncies amb gols de Lluc Bertran i 3 més de Sanahuja, l'empat que hauria donat opcions a la victòria no ha arribat. Medalla de plata per l'equip juvenil i per el terrassenc, que ha brillat en la final i que torna a casa amb el títol d'MVP.